La celebració a Olot de l'any Berguiboix ha deixat tot un reguitzell d'activitats amb l'objectiu de conèixer en profunditat un personatge cabdal de la cultura olotina. En el centenari de la mort de l'artista, l'Institut de Cultura de la Ciutat i el Museu de la Garrotxa han organitzat fins a 14 activitats relacionades amb Berguiboix, que han comptat amb l'assistència de més de 8.000 persones. L'acte que ha comptat amb més visitants ha estat l'exposició sobre l'obra del pintor, per on hi han passat més de 5.000 persones. Una mostra irrepetible perquè la gran majoria de les obres exposades formen part de col·leccions privades. Dissabte es va posar punt i final als actes de celebració de l'aniversari, amb una conferència conduïda per Sam Abrams al voltant de la novel·la El Roure del mateix artista. Del centenari, ara només queda la presentació dels dos últims volums de l'obra literària completa de Josep Berguiboix, que es farà en el transcurs d'aquest 2015.